Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure. Què tal, com estan vostès? Encantats una setmana més d'estar així davant de les càmeres de Comarcal Televisió en l'espai on tenim d'actualitat. Com sempre fem, tractem de buscar gent que tinga coses que dir-nos, gent que tinga coses que oferir-nos. I avui el nostre convidat és un xic jove que ja s'obri pas en un món molt difícil, en el món dels bous. Ell té una il·lusió, me consta que és des de fa molts anys, que la seva il·lusió era torejar damunt d'un cavall, és ser rejonejador, una paraula que, dita en valencià, resulta un tant complicada. Ell és Pablo Donat Garrote i és el nostre convidat, al qui donem la benvinguda, Pablo. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, sempre. Bueno, i el teu somni comença a fer-se realitat, no? Sí, jo la veritat que des de ben xocotet ho tenia molt clar. Des de ben xocotet, des de quan? Quants anys tenies quan tu vas pensar, dic, això de torejar damunt d'un cavall, a mi m'agrada. No sé dir-te des de quan exactament, però jo me'n recordo d'anar a València al bou, amb mon pare, el dia de Sant José, el dia de Sant José sempre, i a mi m'agraden molt els cavalls, després en on tinguem el bou en cordo, i és com que jo ho relacionava tot un poquet i m'agraden el bou, m'agraden els cavalls, i després anant, però el diria en 7 o 8 anys segur. O sigui que ja vas començar de ben sí, pronte. Sí, sí, sí. Bueno, i quines han sigut les dificultats que has hagut d'anar superant per aconseguir? Per mi la major dificultat que hi ha és la tècnica. La tècnica que tu necessites adquirir per aconseguir domar els cavalls per a torejar. Perquè així n'hi ha dos vies. O els fas tu els cavalls o te'ls compres. Però per comprar-te els cavalls no tot el món pot. Entonces jo... El que ha volgut és ensenyar-me bé la tècnica per poder-me... És com si Alonso s'arregla el cotxe. No tens mecànics, doncs el té que arreglaré. Doncs una cosa així. Això ho has explicat molt clar. Claro. Entonces, per mi la major dificultat d'això, i a part, un poc econòmicament és un món complicat, que fa falta molta inversió, i si no disposes de molta capacitat, doncs has d'anar... El costa molt més, has d'anar peleant més i... Però aquestes dues coses són... I quina és la fórmula que Pablo Donat Garrote, diguem també... Sí, si no m'abuelo que està en el cel s'enfadarà. Molt bé. Doncs, quina és la teua tècnica, la teua estratègia per a... La primera estratègia que n'hi ha, quan tu, per exemple, vols ser... Perquè al final estem acostumats a que jo vull ser metge o vull ser periodista... Entonces, quan tu tenixes un poc d'ahir i no trobes les facilitats que potser pot tindre una persona que vulgui estudiar una carrera determinada, la primera estratègia que hi ha és que la família t'apoye. Sense això, no n'hi ha estratègia que valga. Si la família t'apoya... Això els pares, jo, me consta que sigui tan dona. Els pares, els abuelos, els cosins, tots. No puc queixar-me de ningú. Entonces, i per mi això és la primera estratègia. I a partir d'ahir, és... passet a passet, anar fet, compres un cavaller, es comences a intentar domar-lo tu, moltes vegades no serveixen, perquè estem parlant que torejar és una modalitat que li exigeixes al cavall una sèrie de qualitats i de personalitat que és molt difícil de trobar. Estem parlant amb les persones, quants toreros n'hi ha? No tot el món és torero. Entonces, estem parlant de com a lo millor proves 10 cavalls i no en serveix ningú per torejar, perquè té por o perquè no té les qualitats necessàries, l'agilitat o l'habilitat. Entonces, això és una de les coses que més costa. Jo dic, el cavall, vosaltres que conegueu el modo de pensar, per entendre-nos d'un cavall, deu tindre por també quan veu el bou o és més... O se creu que pot fugir-li davant de les... Tu tens que ensenyar-li a que tu vas a portar-lo al perill i quan arriba el perill ell té que confiar en tu que tu vas a salvar-lo. Saps el que vull dir-te? Jo estic segur que a qualsevol cavall tu el deixes en la plaça en un bou i s'escapa.
li obrius la porta i el cavall se'n vol anar. A lo millor amb els toreros també mos passa que alguna vegada... Tenen ganes de pegar fugir, no? Però el més important és, al final, convèncer al cavall de que tu, que tinga la confiança en tu, de que tu... Ahí està el bou, ahí està el perill. El cavall sap. Al principi, a lo millor, quan ixen nous no ho saben molt, però quan toregen 4 o 5 corregudes ja saben a lo que van. Ja saben quan ixen a la plaça ja veuen el bou. Si s'ha pegat algun copet ja saben que fa mal. Entonces, té que ser com uno. El cavall té que saber que tu vas a dur-lo al perill, però també té que saber que no va passar-li res. Sí, això, que tu seràs capaç de treure-lo claro, del problema. En el que li mane, faré que isca. Entonces, això és una de les coses que més... Si tens això, tens molt. Tens molt avançat. Molt avançat. Quan tingueres tu el primer cavall? Quan aconseguiràs? Jo me recordo el primer... A veure, jo... Però tu quants anys tens ara, Pablo? Jo 25. O sigui, que estàs sent, diguem, en plena... Jo crec que sí. En plena joventut. Jo me recordo de mon pare. Mon pare, en la caseta de mon abuelo, sempre ha tingut un cavall. Sempre ha tingut un cavall. Mon pare li agradava molt passejar pel camp i això. I me'n recordo, em va comprar un poni, es deia Pepe, però no li feia molt de cas. Jo no me'n recordo d'això, però mon pare que en 3 o 4 anys no li feia molt de cas al poni, que m'havia tirat 2 o 3 vegades i no li feia molta cas. I mon pare el va vendre, em va dir que s'havia escapat i el va vendre. I ja després, pues, no sé quan tindria ahí, 6 o 7 anys tindria, 8, ja muntava amb mon pare, però claro, jo per exemple me n'anava amb mon pare a passejar, jo agarrava la bici i mon pare a lo millor quan tornava em deixava muntar un poquet hasta la caseta, quan ja el cavall sabia tornar a la caseta i me'l deixava. I ja després me'n recorde, pues no sé, és que no sé quants anys tindria, però 8 com a molt, un cosí de mon pare és mon tio Sergio Guerolo, també era molt, és molt aficionat als cavalls, i tenia un cavall i justetet no podia muntar-lo perquè havia tingut els xiquets, que són els meus cosins, i no podia muntar-lo. I me'n recordo un dia que estava jo en ma casa i em van tocar el timbre i diu mon pare, baixa. I vaig baixar i mon tio, el cavall que tenia, me va dir, tinc-lo tu i el montes i el disfrutes. I això és el primer cavall que es deia Fandi, el primer cavall que és com dius, este és meu, això és el primer. Que aquí se te'l vas, d'alguna manera, me vas començar trobar. A entrenar-te ja. Sí, no? Sí, en això vas començar a jo me recordo tots els matins en la caseta, marxava a les 6 del matí per muntar-lo, perquè no li pegara la calor, i en això és el que ja vas començar la cosa, ja després d'ahir vaig anar formant-me en gent del món del cavall, i a partir d'ahir és quan vas començar la cosa. O sigui, també has tingut classes, diguem, de... Claro. Claro, yo he estado en puestos, pero sobre todo porque tú necesites que te enseñe algú la técnica de la doma. ¿Y qué ha sigut ahí el que? ¿Qué te han sido cosas que tú agradeces más? La verdad que en todos los puestos en los que he estado me han enseñado cosas. Hay puestos que te han enseñado más cosas, después hay puestos que te han enseñado cosas que después te has dado cuenta de que no servicen. ¿Pero cuando dices puestos que están? Equitació, que està en València, fora de València, Andalusia... Per Alacant. Jo m'ho manejo més per Alacant. Per la zona d'Alacant, que està més pegadeta allí a Múrcia, i per aquella zona n'hi ha molta gent, que li ha gran escavall, li ha gran esbous... I ja després, més en sèrio, el que em va ensenyar bé el que és la tècnica, el que n'hi ha darrere de torejar, tot el que n'hi ha, la preparació i tot, va ser Manuel Manzanares. I això va ser el... Ahí ja sí que vaig començar i ahí ja sí que veia jo, dic, esto sí que és lo que jo vull. La tècnica, el com... Lo que diem antes, no? El com poder fer arribar el cavall allí, però eixir d'allí. Això és lo més... Per mi, lo més difícil. Pablo, i ara tu cuides els teus cavalls? Tens una... Quants cavalls es fan falta per a una correguda? Per a una correguda... Estem parlant que una correguda, tu quan ix el bou, són 3/3. Quan ix, en banderilles, i per l'últim, per matar-lo. Entonces estem parlant que són 3/3 que tu necessites 3 tipus de cavalls diferents, 3 qualitats diferents. Tu quan ix el bou necessites un cavall ràpid, un cavall que es maneja ligero. No és necessari que siga
molt artista, necessites que sigui eficaç, que és quan el bou més corre, necessites que sigui molt, molt àgil. Després, quan vas a banderia, sí que necessites un cavall que tinga més, que tu el veges i digues, ostres, que guapo, més vitola, més, més artistet, que la gent li agrade, que... I després, per matar, el que necessites és un cavall que tinga un cor, però així no. Perquè és el que més té que arrimar-se, per deixar-te en el puesto, per matar bé el bou. Entonces estem parlant de que a lo millor en un bou pots traure 4 cavalls diferents. En la lídia d'un bou pots traure 4 cavalls. Jo ara mateix disposo de 6 cavalls per torejar. Els toreros importants en tenen 20. Saps el que vull dir-te? Que al final és acoplar-te un poc. Quan es comença sempre en tens menys i vas fent potros, un no servís, l'altre sí, vas renovant la quadra, però per un bou es necessiten 3-4 cavalls. O sigui, això suposa un cost important de manteniment, d'entrenar-lo, claro. No? Sí, perquè sí, els cavalls s'han de... Tots els dies. No pots deixar-los... Els cavalls no tenen de Nadal, ni de Cap d'Any, ni de diumenge... Hi ha que muntar-los tots els dies. Tots els dies. Home, a lo millor, per exemple, tu entrenes tota la setmana i has torejat alguna vaca en el camp per entrenar, per tentar-ho o alguna cosa, i a lo millor un dia dius el diumenge, dius, pues avui no es monte. Es soltes en el camp, hi ha ahí com un terrener que està ballat, i es soltes i ells es desestressen, es lliberen, peguen 4 carreres, peguen 4 bots. Sempre que el que estan fent va bé. A lo millor n'hi ha cavalls que és així d'un bou roïn, i els cavalls com que perden un poquiu el puesto. Perquè jo l'ha fet anar allí, però quan ha anat allí s'ha donat compte de que el bou no mos ha obeït. A lo millor tu fas un quiebro i el cavall, el bou, té que anar allà i després allà. Pues a lo millor ja se n'ha vingut així, tant allà del camí. I això els cavalls al final no raonen. Tu, un torero a peu, és un bou roïn... Però deprenen, no? Quan claro, veuen de... El cavall actua per instint. És a dir, si el bou una vegada li ha tallat, a la siguient el cavall ja ho sap. Un torero, un torero a peu, tens un bou roïn, i tu penses, tu dius, vale, m'ha sigut un bou roïn, però el que ve ara pot ser bo. Però un cavall no té aquesta facilitat. El cavall li ha eixit el roïn i l'últim el que es queda és en el roïn. Tu no pots explicar-li al cavall, este no tornarà a eixir, ara eixirà un o eixirà millor. Entonces, aquestes cosetes que el bou roïn desajusta en temes de tècnica de doma, això n'hi ha que corregir-ho i és de lo més difícil. Però això tots els dies. Tots els dies, mengen tots els dies, n'hi ha que netejar-los les quadres tots els dies, es munten tots els dies... Bueno, tu t'has fet ja un expert, no?, en el cuidado de cavalls, i cuides també els teus i algú més, no? Claro, jo, per exemple, per poder continuar en el meu somni, el que tinc que fer és... jo tinc els meus cavalls en una quadra i el que faig és gent que a lo millor pues, no pot tindre-los en casa perquè no té puesto, o no té temps per cuidar-los, o no té temps per muntar-los, pues jo els monte, jo els cuide, i en el que guanyi d'ahir, ho poso, és com una espècie de trueque. El que guanyi d'ahir, pas meus. Sí. Entonces, estem ahí com empate. Entonces, ahí vaig mantenir-me, i si no haguera sigut per això, esta pandèmia, pues, si tinguera que haver aguantat de torejar, res, impossible. Per més que està... El món dels bous té moltes dificultats, cada vegada hi ha més gent que està en contra. Sí. I tu com ho veus, el dret de poder mantenir una tradició, un art i una cultura? Com és la dels bous? Jo crec que el més important és conèixer. Jo, moltes vegades, jo soc honest, jo crec. Jo a un antitaurino que ve dient-me, jo no puc dir-li que el bou no li fa mal. Saps? No puc dir-li, no, és que el bou no patís, no li fa mal. Jo el que puc dir-li és que conega tot, que a lo millor que s'informe de d'on és el bou, per què, de quants anys fa que està això, de la tradició, de la gent que dona de menjar. És al final, jo sempre me'n recordo d'una entrevista que li dia, que li, la tinc en el cap, del maestro Hermoso Mendoza, que dia, tu al final, el bou viu 4 anys en llibertat. Ningú li diu quan té calçar-se, quan té que agitar-se, quan té que menjar, quan té que beure. L'agarren, el posen quasi enganyat, se n'enduen al camió, el clar una correguda de bous i ja està. Però tu el bou,
quan tu estàs torejant, si jo sóc el bou, jo penso que sempre estic guanyant. Perquè jo vaig corrent i tots s'aparten. El torero peu, la muleta l'aparta. El bou sempre pensa que està guanyant. El cavall fuig d'ell. Tu intentes esquivar-lo. És com si tu estàs peleant en uno i va tot el rato corrent i tu vas darrere d'ell. Tu cada vegada dius, vaig a casar-te. O quan a lo millor la raça del bou, pues a lo millor li posa una banderilla, no? Pues és com si ve uno per darrere i el fa aixina, el punxa o t'aranya i el fa mal, però dic, me caguen que vaig a per tu. És una sensació, jo crec que aixina. Entonces, n'hi ha que entendre un poc tot, és a dir, des de l'inici. Si no, jo entenc que n'hi ha gent que no li agrada. Si tu no coneixes això... Hi ha gent per tot. N'hi ha gent que no li agrada i no li pots discutir. Tu, és que jo és el que dic, jo no li puc discutir a una persona que el bou no li fa mal, perquè no ho sé. Sangra i suposa... Ara, una cosa és... jo penso que el que sí que n'hi ha que fer sempre és separar una persona d'un animal. Tu no pots pensar-te que perquè el bou sangre tens que relacionar una persona que està sangrant. Jo crec que això són coses totalment diferents. Bé, sobretot que hi ha animalistes que porten ja l'extrem a donar, parlant dels drets dels animals, com si foren humans. Jo això ho veig una aberració total. És a dir, animalitzem les persones tots els dies en les notícies, i maltracte, assassinats de xiquets, tot, i després els animals que si... Sí, volem donar-los un... Jo vaig veure un vídeo que és cerdos, que al final els cerdos són per menjar-se-los. Uns activistes pues, parant els camions i resant per els cerdos que anaven a entrar al matadero i dient les coses de boniques que no... Entonces, això són coses que dius ni una cosa ni l'altra. En el respecte a totes les opinions, però no dius que no. Dius, així algú ha perdut l'oremus, claro, no? Claro, claro. Entonces, jo és això, jo, una persona que... Jo entenc que a la gent no li puc agradar, però jo m'agradaria que ells entengueren que n'hi ha gent que sí que mos agrada i ho vivim. És que és una forma de vida, no és... El bou és una forma de vida. I en Ontinyent, aunque no siga hi ha molta gent aficionada més al bou en corda, al bou al carrer, però al final també és una forma de vida. La gent ho viu, la gent... És com les festes de moros i cristians. La gent, el fester de tota la vida, ho viu. I a lo millor ve uno d'Astúries i diu, i estos que fan així desfilant per un costat i per l'altre, saps? Però és una forma de vida. Bueno. El teu mestre de cavall, crec que Pablo Hermoso de Mendoza, sí, és el teu referent, no? Sí. Quina relació tens amb ell? Pues la veritat que des de fa dos anys, jo sempre, quan anava en Manzanares, quan estava ensenyant-me, a canvi d'ensenyar-me, treballava per ell. Entonces, jo anava a moltes corregudes a preparar els cavalls, a trençar-los, a posar-los bonicos per la correguda, anava en el camió, fent la faena dura, que es diu, no? Entonces, jo sempre, el meu ídolo, sempre jo tinc revistes de Pablo, de quan era xocoté, de vídeos, tinc de tot. Mon pare em duia a València, a Alacant també va anar a veure-lo, Alacant i València, on pillava propet, a Xàtiva. Entonces, per mi sempre ha sigut com el que vol jugar a futbol i té ahí a Messi, no? Pues jo el coneixia, però conèixer-lo, pues això, de veure-lo, de que toreja, ajudar al seu personal, al seu equip, quan es fa falta algo, pues tires una mà entre els equips, ajuden quan estan en una correguda. I l'home, pues, es veu que, jo què sé, jo no sé explicar-te, però em va veure humilde, em va veure que tenia ganes d'ensenyar-me, que tenia il·lusió, i és un home que tota la gent jove que té il·lusió i que ell veu que vols aconseguir o que t'esforces, doncs és un home que t'ajuda, no? Entonces, jo, gràcies a Déu, tinc molt bona relació en el maestro, vaig molt a sa casa, m'ensenya molt d'ell, m'ha regalat dos cavalls, un potro em va regalar, que va debutar en Vinaròs, i un cavall per matar, que em va regalar també. Cada vegada que vaig allí, toretge vaques, el que em faci falta, li dono cavalls també. On té Pablo la seva finca? Ell té en Estella, en Navarra, en un poble de Navarra. Entonces, jo quan vaig allí, jo no m'ho crec.
Ara ja un poc més, quan anava les primeres vegades deia, però si esto està casa així, on estava, de si esto ho ha vist un vídeo. Ho ha vist un vídeo i ara tens l'oportunitat. Un somni, sí, un somni fer realitat. És uno de somnis fer realitat, però sense dubte. Al final, és que és, jo sempre ho compare, faig moltes comparacions perquè dic, és com si un xiquet que vol ser futbolista i un dia el posen a entrenar en Messi. Tu estàs tota la vida peleant, pujant d'equip, i un dia el diu, pues va a entrenar el primer equip. I t'agarra Messi i t'explica com tens que xutar la falta. Però això és una de les coses més grans que poden passar-te en la vida. A part de voler arribar a on està Messi. Però hi ha sensacions de que aquesta persona intenta aplicar-te els seus coneixements perquè millores, que acabi una correguda i el toqui per telèfon a veure com t'ha anat, a veure el cavall, a veure en què pot ajudar-te. Sempre això per mi és el més gran. Per mi és una cosa... I la veritat que gràcies a Déu tinc molt bona relació i m'ajuda una barbaritat. Tu ja has començat, fa uns dies estaves t'obrint la porta gran, no? En Vinaròs va ser, no? En Vinaròs va començar després de... Ha sigut dur, no? Molt de temps. La pandèmia aquesta. Jo vaig torejar l'última correguda en setembre, el 21 de setembre del 2019. I vaig torejar el 20 de juny del 21, en Vinaròs. Estem parlant de quasi 2 anys. Tallares 2 orelles, no? Vam tallar 2 orelles del segon bou. El primer no va servir molt, perquè és molt pegat a l'estable, no volia eixir, era un poc difícil de fer-li la feina. I el segon, la veritat, que era un bou important, però va eixir bo, i ahir vam estar de fer-ne, i vam tallar les 2 orelletes, i per continuar en les 2. Molt bé. I dic, i quina és la... De tot el temps de la correguda damunt del cavall, quin és el moment per a tu més important o com destacaries cada un dels passos, no? Quan hi ha que banderillar, quin tipus de... Al final... On te trobes més a gust i més complicat? On es basa la faena és en banderilles, però és com... Té que vindre en un pack. Tu, si el bou no l'has parat bé d'eixida, en banderilles potser no t'ajuda el que tu necessites. És com, el diria que si no va una cosa bé, l'altra ja el costa un poc més, i l'última ja per què. Entonces, sí que és de veres que són totes importants perquè en totes necessites fer-ho bé, és com tu tens que anar ensenyant al bou a investir, tens que anar ensenyant-lo que vaig a darrere els cavalls, tens que anar donant-li golosines i llevant-li-les. Sí que és de veres que on es basa la feina és en banderilles. Tu en banderilles és quan es recrea tot, quan els cavalls s'expressen d'una manera més emotiva, és quan posen el pit, donen la cara, guinyen, és quan ells més s'expressen. Al final... Però el cavall també fa el que tu li estàs dient o el que tu li demanes, no? Però la majoria dels cavalls de torejar, de banderilles, tenen alguna cosa, tenen alguna cosa. Si tu el fiques en alguna correguda, n'hi ha molts cavalls que quan van... Quan ells estan en el moment ixe de perill, tiren les orelles per cara. Això és senyal que s'estan recreant-se. És com que volen... Estan poderosos. Estan veient que poden. Saps? Que tenen el poder. I ahir és quan a mi m'encanta quan un cavall fa aixina i allarga el coll i guinya i li mira el bou aixina i se'n va, torero. Això és de lo millor, de lo millor. I un cavall d'aquestes característiques... Quants anys pot estar en actiu? Home, depèn també molt del cavall, perquè és com les persones al final. Hi ha cavalls que... Sí, que la naturalesa té una resposta. Hi ha futbolistes que es retiren als 40 i altres als 32. Al final, tu depèn de com vagis veient l'evolució de les qualitats físiques del cavall. Jo conegut cavalls torejant en 23 anys, i n'hi ha altres que en 23 anys estan... que ja es deixen lesions, s'inflamen els tendons i ja no pots torejar en ells. Però el normal és que un cavall es comença a torejar a 6 anys, a 5 anys i mig, 6 anys, i pugui torejar fins als 15 o 16 anys sense problema. Sense problema. I després, segurament 2 o 3 anys més segur. Més o menys, i és el... 8 o 9 anys tenen els cavalls de plenitud física. Bueno, Pablo, en el... El teu calendari d'actuacions, quines tens previstes en les pròximes setmanes?
N'hi ha algunes cosetes, el que passa que encara no està... No s'ha reactivat encara, no? S'ha reactivat. El problema és que els que estem començant necessitem... Nosaltres toregem molt en poblets, en les festes dels pobles. Entonces, ara això està agost de setembre, agost i setembre és el fort dels poblets. Ara són més... Està reactivant-se, però més en capitals, ciutats importants, i entonces ahí van els toreros importants. Nosaltres on tenim que anar rodant-se, que són els poblets, comencen a partir de principi d'agost fins a final de setembre, principi d'octubre. Entonces n'hi ha coses, però encara no està... Per exemple, aniré al de Nueva d'Ebro, que és un poble de La Rioja, i això ja està segur. Aniré a un poble de Ciudad Real, que es diu Torrenueva, en setembre, i també a un poble de Teruel que es diu Calanda. I després n'hi ha dos o tres pobles més, però que no està la cosa encara quallà. Bueno, però... No, poquet a poquet. Sí. El passa que, com tot, no? el que està consagrat només fan que fer-li més ofertes, claro. Més, demanar-li més... Claro. I els jovens, pues, claro. Pues costa més. Per no? Això és molt important, quan toreges, estar molt preparat. Per què? Perquè tu toreges una i el servisca perquè el criden per una altra. Si a tu el criden de llançament, de trampolí. No? Sí, si a tu el criden i la cosa no està ahí, pues és difícil que et tornin a cridar. Saps? Entonces, n'hi ha que intentar sempre estar el més preparat possible per en el moment que et donen l'oportunitat d'aprofitar-la i a una altra. És que toregeu damunt d'un cavall ho teniu molt més complicat encara que el torero a peu, no? Jo sempre dic que... Jo soc molt honesto. És més perillós torejar a peu, molt més. Molt més perillós. Perquè al final estàs jugant-te tu la vida, tu soles, en les puntes, que és... Les puntes a l'hora de fer... S'afeiten. Estan afeitades, estan no? Estan afeitades. Per això dic que al final és més perillós, però ara sí, és molt més difícil, en dificultat, torejar a cavall que a peu. En dificultat, però no sols en dificultat de la tècnica, sinó en infraestructura, en manteniment de lo que necessites, és tot molt més difícil, perquè al final tu toreges a peu i estàs tu. I tu manes de tu. Però tu tens que manar de tu i dir-li i aconseguir que el cavall faci el que tu vols. Entonces són tres persones que tenen que posar-se d'acord. Són tres punts distints, no? Exacte. Vull dir que ahí no sols és bou i mestre, sinó que està el cavall que és... La dificultat és molt més gran torejant a cavall, però també és molt més perillós torejar a peu. I el que passa que també és de veres és que en el cavall l'espectacularitat d'algunes maniobres, no? Que fan el... per adornar-se la faena, claro, no? Jo sempre... Hi ha molta gent que no li agraden a lo millor els bous molt a peu i el rejoneo li encanta. Perquè a lo millor pues, en el cavall tens algo de... Mira, pues mira el cavall lo que fa o... Entonces tens ahí més... Com un al·licient més. Però bueno, dic la plasticitat també claro, de, al final tot del cavall... Hi ama més. És tot més espectacular. I els passats veiem en Bocairent a Ventura, no? Claro. Diu Ventura i, en fi, vull dir que... És una barbaritat. Que va fer ahir una... Sí, sí, perquè sí. Avui este home és el número 1, no? Diu Ventura és el... Pablo i ell són el número 1. Bueno, Pablo és el, diguem, el mestre dels mestres, sí, no? Sí, Pablo jo crec que és el que ha marcat d'època. El que està el rejoneo antes de Pablo i el rejoneo d'ara, que és el de Pablo. Ja. I a partir d'ahí han vingut pues, una quantitat de toreros i sí que de veres que a nivell de Pablo Hermoso sol és esta aventura ara mateixa. I porto anys ja que estan al mateix nivell. Però la veritat que Pablo, per mi Pablo és el que més... Jo també ho valore per moltes vegades parlen ell que tenim a lo millor el mateix problema. No estem en una zona de molt de bou. Saps? Així, tu a lo millor tu te'n vas a Sevilla i en 20 quilòmetres tens 30 ganaderies i pots anar a entrenar, el deixen vaques. Jo així a entrenar tens que anar-te'n a La Mancha, tens que anar-te'n a Navarra, tens que anar-te'n a Andalucía, a Múrcia. Saps? No és una zona que tingues tu molta facilitat per als entrenaments. És curiós que mos agraden molt els bous. Sí, però pel carrer. Per bous al carrer. Claro. No?
Entonces, els ganaderies de bous al carrer crien els bous pel carrer, no els crien per la lídia. Entonces, no tenen placeta de bous per tu poder entrenar. Ells tenen els corrals i després tenen els bous salts, com es necessiten sols per carregar-los i dur-los als pobles, no necessiten fer un tentadero com es fan per provar les vaques. Ells les vaques les proven en els pobles, entonces no és el mateix. I sí que és veritat que moltes vegades ho ha parlat en ell, que ell li passava el mateix. Allí en Navarra, pues, imagina't, ell peleava contra el Domecq de Sevilla, contra això, i peleant en ells, mira on ha arribat, que és un poc dir, ojalà a mi em passi el mateix, no? Però a vegades jo parlo en ell d'això, estem en un poc una zona difícil per així. Difícil per així, perquè també després, és que en la Manxa, cada 10 quilòmetres n'hi ha una plaça de bous. Així tenim Bocairent, Villena que la tenen un poc tancada, Aixàtiva que també està tancada, i què més n'hi ha per així, per la zona? Sí, Alacant, València i Castelló, però estem parlant de poblets, per poder rodar-te. Entonces, per això és un poc més difícil. Sí, però pareix que en algunes d'aquestes places que has nomenat, la força dels antitaurins, dels animalistes, pues, ha aconseguit el reduir o tancar l'activitat la, sí, no, i alguns ajuntaments no puc, ja, sí. en contra del maltracte animal, pues ja... En això no puc clavar-me molt perquè no estic ben informat d'Aixètiva, per exemple, no sé el que passa ahí. En Villena sí que va fa l'últim any sí que van fer una correguda, que van tornar a obrir la plaça. Sí, perquè ahir va haver un pleit que crec que van guanyar els... Claro, es que tú... Hi ha una empresa, crec que va haver un pleit en contra de l'Ajuntament que havia decidit, perquè crec que estaven els verds manant en l'Ajuntament de Villena. Jo poc, ja... Però crec que va haver un pleit ahir que l'empresa el va guanyar i va obligar a reobrir la plaça. Al final jo penso que els bous són els bous són de la gent, no tenen que estar més que la gent política. Jo no entenc per què els bous tenen que ser d'un partit o d'altre. Els bous són els bous és per la gent que li agrada. Pense que això és verd o que és blau, això té igual. Llavors, al final, tots els que diuen que n'hi ha que els bous, que no sé què, pues si tenen que acabar-se, s'acabaran. Però perquè la gent no vull ganar, no perquè tu em digues a mi que no t'agrada i no vols que jo ho falla. Si tenen que acabar-se, s'acabarà, però com tot en la vida. Jo, però l'altre dia en Bocairent no... Claro, per això la resposta va ser prou. És la gent, la mentira que vol contar-te. Dir, no, és que van acabar-se, anem a prohibir-ho. Dir, bueno, pues, tu vols que s'acaben, pues díxalo, ja s'acabaran. Tu no vagis i no contribuiràs a que continuen. Però díxalo a la gent que li agrada que vagi. I lo de Bocairent pues, és molt important. I més, ho ha organitzat una penya molt jove, en companyia de l'altra penya taurina que fa molta faena, la penya taurina d'Esplà. I ara s'ha clavat l'Associació Cultural Taurina de Bocairent, que són gent molt jove i estan peleant molt, i la veritat que dona gust veure que la gent jove vol tirar del carro. Perquè sí, perquè ja no és una qüestió de gent major, que a vegades s'ha dit, gent que hi ha molt major la que li interessa, no? Veus molta... I jo, per exemple... Jo vaig veure molta gent jove en Bocairent, I a part, sempre està... Recordo que ho va dir, tinc relació amb el maestro Barrera, Vicente Barrera, i un dia m'ho va dir, la gente dice que no van los toros la gente joven, però és que tampoc ha sigut mai la gent jove d'anar als bous, molta gent jove, és a dir, sí que sempre n'hi haurà gent jove, però és el que m'explicava, i feia, a lo millor a la gent li llamen els bous a una certa edat, en 18 anys el llama a anar-te'n per ahir, per les discoteques o per els amics, i a lo millor en 30 anys el llama a anar a una plaça de bous, pagar una entrada i veure, i t'agrada per els valors que té el torejar, no? Al final, jo també li dono que és de les poques... És que té uns valors que són com pilars de la vida, és a dir, és el més real que n'hi ha. Coses més reals que torejar n'hi ha poques. N'hi ha poques, perquè tu estàs entrenant per jugar-te la vida. És a dir, més real que això és autèntic, no n'hi ha trampa. Entonces, a lo millor a la gent, a un poc més avançada l'edat, li llama això, i antes no.
Ja, bueno, però no deixa de ser, claro, de ser curiós, no? L'evolució, sí, sí, que podem tindre, claro, les persones. Bueno, Pablo, jo no sé si t'has quedat a gust. Si, jo, de lujo. Si de vols... Lujo. No, però dic, si hi ha una cosa que és fonamental. Dic, escolta, escolta, Pablo, què t'agradaria dir que no t'hagi preguntat? Perquè jo no sóc un entès. No, jo crec que ho hem dit tot. Sí? Jo crec que s'han quedat ben a gust. Jo suposo que també, quan te vegin ahir, estarà ton pare, ta mare, la família, sí, ben, sí. Home, ben satisfets de veure't a tu. Jo crec, que no... I la penya, que en amics de Bous en Ontinyent, tu estàs fent ahir, sí, creixer l'afició, no? Sí, home, ja n'hi hava, ja n'hi hava, però sí que és de veres que igual que és de Bocairent, han fet molta feina en el que és el tema de Bou en la plaça i tal, en Ontinyent, Bou i Corda, els portaors, la penya del Pont Vell, són gent també molt jove i que han peleat molt per el Bou en Corda, van a tots els puestos a ensenyar el Bou en Corda d'Ontinyent, i això és d'agrair també. Que vagin... I has somiat el que pugui haver una plaça de Bous en Ontinyent? Que seria anar absolutament contracorrent? Ho ha somiat i crec que algun dia pot ser possible. Encara que sigui portàtil una plaça... Claro, té que ser portàtil, claro. Jo si... Vamos, ho tinc claríssim. Si tot anirà com jo vull, com jo m'espero que vagi, i al final aconseguir el que vull i tens, pues, a lo millor, poder de tot, no? Econòmic... Jo, home, sempre és de veres que tenen que deixar-te, no? Jo suposo que n'hi ha que parlar a l'Ajuntament, però jo torejaria gratis. Jo muntaria una correguda de Bous en Ontinyent. Bueno, podem fer la benèfica, no? Sí, igual. Sí, podem fer la benèfica, sí, podem, sí, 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 pensar ja en fi, per ajudar a Càritas, sí, sí, al Trèvol, a Diem, vull dir, al Cris... Jo la faria, i sé que... Per falta de destinataris, sí, sí, no, sí, serà, sí. No, eh? No. I seria de les més... Aunque... És que seria de les més boniques de tota la carrera, perquè al final és el teu poble. Bueno, pues mira, jo... Per la part que em toca, també em manejaré. Tindrem que tocar-hi a l'alcalde. A veure què diu. Ho direm, sí, a Jorge, que ara està en els 10 anys, que aquests dies passats celebraria 10 anys com a alcalde. Pablo Donat Garrote, ha sigut un plaer tindre't així. Molts èxits, que siguis triomfant en el difícil món del Bou com a mestre damunt d'un cavall. I que siguis que es cuida amb bona cosa de cavalls, que no deixa ser una bona responsabilitat. Moltes gràcies. Gràcies també, com no, a tots vostès per la seva atenció. Ara els oferim uns consells publicitaris i de seguida fem el repàs d'aquells temes més destacats que dona de si el que és Ontinyent d'actualitat. Gràcies, la setmana que ve, si Déu vol, es tornarem a veure la cita sí, en Comarcal Televisió i en Ontinyent d'actualitat. Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure.